El pas natural entre l'Alcoià i la Marina és la Vall de Gallinera, un lloc on a l'hivern les gotes fredes fan parada i fonda. On a l'estiu el sol cau a plom. 8 pobles menuts, dibuixats en línia pel curs d'una rambla. 8, encara que amb habitants només 7. Pels carrers de Llombai de Gallinera fa anys que no passeja ningú, llevat d'algun llaurador, com Domingo, que continua cuidant la terra que va heretar. M'ha criat a Xina i mentre puga en torbe per ací, però no la gent jove com tots peguen a fugir. El poble va començar a abandonar-se perquè, el que passa en els pobles menuts, que ens agrada anar a viure als pobles més grans. I en aquest cas era el patró. Moltes persones d'ací tenien casa i es compraven cases al patró, com els meus pares. Evarist va néixer i es va criar ací. Ara viu al poble del costat i contempla, sense molta amargura, el que queda de sa casa. És la part de ma casa que està desconeguda del tot ara. Encara està així la porta de l'entrada. Encara es veu així una porta o un tros de madera. Els motius que porten a la despoblació del poble és que la gent tendeix a concentrar-se a les poblacions veïnes que tenen més gent. Les cases van abandonant-se, van caiguent, aleshores la gent que pot quedar prefereix viure en llocs on hi ha més població. L'Alcúdia, no? El que queda de l'església, de l'antiga església cristiana. Dedicada a Santa Maria Magdalena. Ah, sí. Bueno, han aprofitat l'espai per a utilitzar-ho com un hort. D'esta manera es reaprofita un espai que d'una altra manera segurament estaria enderrocat. Però el cas de Llombai no és excepcional. A la vall de Gallinera, en l'últim segle, ja s'han abandonat 2 pobles més, Benimarsoc i l'Alcúdia. Segurament el ser un lloc està en un tossal, com pots veure, que dona el topònim, ho diu, no? L'Alcúdia, el tossal, és un lloc que fer el poble més gran suposa anar a buscar les zones dependents. S'abandona molt l'agricultura perquè cada vegada els recursos de l'agricultura són més escassos, no per renda, sinó per baix preu. Els veïns de la vall no volen pensar en quin serà el pròxim poble a despoblar-se, però saben que si les coses no canvien, el destí pot estar escrit sobre algun d'estos carrers. M'estime molt la vall i em sabria molt mal que es perguera. Per a que la gent vinga i, sobretot, si els joves volen quedar-s'hi, que puguen quedar-s'hi. Com han de viure? Com han de viure? Si estem posats a viure sense treballar. Nosaltres antes fem, com aquell que diu, 24 hores diàries. I així és com aguantàvem.